gratis! Treu-me les mans del damunt, russot fastigós malparit! Indiana Jones. Hola, sóc la Maria Jesús Lleonart, actriu i actriu de doblatge. Però no hi ha hagut ningú que m'hagi fet riure tant com tu. En Bob me l'estimo moltíssim, jo, això és a part, però és que tu sempre has tingut aquest do. I he doblat, entre moltes altres, la Michelle Pfeiffer. Jo sóc la Madonna. Et sembla poc? La Judy Davis. Em vas trencar el cor, ens vas plantar la teva dona i a mi, per una figa jove. I properament em podreu escoltar a La Vermella. L'has mort. Has mort el Hank. La Vermella, el podcast de Catalunya Ràdio sobre el doblatge en català. Cada dimarts al web i a l'app de Catalunya Ràdio.